l'associació Entre Mares i el grup Increxendo units per una bona causa. La formació guanyadora del concurs de televisió Happy Day protagonitzarà el quart concert familiar d'Entre Mares, amb l'objectiu de recollir fons per a la investigació de càncer infantil del laboratori de l'Hospital Sant Joan de Déu. Les entrades s'han exhaurit, amb la qual cosa no puc animar la gent a comprar entrades. Sí que a efectes de col·laborar és important que la gent conegui que hi ha una fila zero, per tant, es pot seguir col·laborant amb l'objectiu últim del concert, que és trobar fons per al laboratori que dirigeix el doctor Mora de Sant Joan de Déu. La meva presència aquí només és per donar-vos les gràcies, per la iniciativa, per l'empenta, per la força, pels objectius que marqueu, per l'itinerari que heu marcat, i fer-vos costat amb el que puguem. El concert del 7 de febrer a la 9B1 de Reconvert serà la primera actuació d'Increxendo a la ciutat després de la victòria al concurs. A més, també serà la primera ocasió del grup d'oferir el seu espectacle complet. Perquè, clar, a la tele tot eren clips molt breus i ara, amb aquest temps, des que vam acabar el programa, hem tingut l'ocasió de redefinir la posada en escena, i el dia que farem aquest concert amb tots vosaltres serà un dels primers dies que farem l'espectacle tal i com el pensem fer al llarg d'aquests primers mesos o al llarg d'aquest primer any de vida d'Increxendo. Tota la informació del concert familiar amb Increxendo es pot trobar al blog de l'associació Entre Mares.